Escolteu, xiquets i xiquetes, la història que us contaré. Corria el dia 16 de març de l'any 1740. Benidorm era una xicoteta població de mariners i pescadors, ubicada a la Marina Baixa. Bressol de valents i intrèpids mariners que havien resistit les invasions dels pirates durant molt de temps i que ara lluitaven contra un enemic comú, la terrible malaltia de la pesta. Eixa nit d'aquell any, tot el poble romania estrany. Baiona i tota la seva tripulació havia partit a la mar, buscant un vaixell a la deriva. Aquella nit hi havia trons i llampecs. La mar estava molt embravida. Ones molt altes, com mai s'havien vist a Benidorm. De sobte, un llamp en la foscor els va deixar bocabadats. Tal volta era una senyal d'un mal presagi. Però a poc van apagant-se els últims estels, van anar fent-se de dia. Les gavines començaven a planejar silenciosament a l'horitzó. El sol començava a eixir com una llum que portava un alè d'esperança. Les persones esperaven impacients l'arribada del vaixell d'Antoni Baiona, que la vesprada anterior havia sortit a la recerca d'una nau que navegava perduda. Mira com són de valents ells i Antoni Baiona i els seus companys. Es van fer a la mar en una nit de tempesta i tot per veure on anava aquesta nau perduda. Déu vulga que no siga una trampa dels pirates i hagin estat fets presoners. La dona de Vicent Llorca s'ha passat la nit amb un ciri encès davant de la Mare de Déu del Carme, tota la nit genolljada i resant. Ai, Mare de Déu Santa! Que aparega el seu vaixell ja per l'illa. Mira que ens fan patir. Totes les dones hem passat tota la nit rezant el rosari i demanant a Déu que tornaren sants i estalvis. Che, mireu, per ací ve Francesco. Ei, anar ahir al capvespre al senyor Lluís de Marina al racó de l'Oix i parlaren amb els mariners d'Altea. Francesc, què pots dir-nos de tot aquest soroll que té el poble commogut per raó d'una nau que asseguren que navega sense tripulació a la deriva? És veritat, els mariners d'Altea l'havien vista arrossegada pel corrent vers ponent. Ells no s'acostaren gens ni mica. En aquest cas, de pirates i de moros, no res. Podeu estar ben segurs. Qui sap si alguna tragèdia tan propis de la mar? Una falsa maniobra. Així i tot, te poden tindre mentre no els vegem aparèixer. Ven a salvem i prou cap a terra. No sé si me fan els ulls, però diria que allà lluny veig un llagut que ve a vela i rem molt espai, com remolcant un gran peix.
estan aquí. Toni Bayona, Vicent Llorca, Miquel Llorca, els seus companys han aconseguit el que volien. Vítor, Vítor, Vítor! Que ningú s'atrevisca a moure d'on està. El joc del mig està lliure per a les seues senyories i els mariners que apleguen a les barques. Vítor, Vítor, Vítor! Enhorabona, Toni. Us haveu arriscat, però haveu aconseguit. Quina nit hem passat! No sabíem a quin sant encomanar-nos. Per fi l'hem trobada, quasi a la frontera de la vila. Hem treballat dur per poder-la amarrar i encara més per remolcar-la. Com és de pesada aquesta nau! Quina mena de nau creus que és? Al meu pareixer, un llondro, que deu ser treball dels mestres d'aixa de per les costes de Màlaga. I el motiu de navegar perduda? Pirates? Pesta? No crec. Més bé, el fort temporal d'aquests dies li deu haver trencat les amarres del port on estiguera fondejada. Heu retirat alguna cosa del llondro? Ni tan sols la coberta han tocat els nostres peus. L'hem amarrada i no pas ens hem aturat a més. És nau de 2 pals o d'un? De 2, em sembla. Ho veuràs només si muntes i m'ho confirmaràs. Està molt bé. La teua paraula em basta. Ara, tot seguit, pujarem a la nau el senyor Horter i jo per a una inspecció i per fer l'inventari. I com el senyor Albert Llorca també t'ha estat escoltant, farà constar a l'acte les teues manifestacions. Popa, hi ha una imatge de la Verge Santa Maria, la Nostra Senyora, amb l'infant Jesús als braços. Que ningú s'ha gosat d'acostar-se a la nau. Temps tindreu per escodrinyar-ne. Estem en les diligències de la justícia. Vicent Llorca, tu que ets aquí dalt, ajuda al senyor notari a fer l'inventari. Del senyor Marquès de Cailús, capità general i governador del Regne de València, i també de part del senyor corregidor d'Alcoi. Tinc ordres de fer cremar la nau. Hi ha perill que puga dur-nos la pesta. La seva tripulació és ben probable hagi mort d'algun mal roí. Vos, senyor capità, deveu de saber que jo també tinc comptes que donar al meu superior, el senyor comissari del districte. Són qüestions competents de l'Armenillat de la Marina. Eixa nau n'és, si no estic errat, de propietat del senyor Infant, que Déu el guard. Cremar la nau no pas podem, però si no ho fem, hi ha perill que la pesta es propague per tot arreu. Us demane que ho fem, una estoneta només, i aquí no restarà tan sols que la cendra. No puc complaure-us, capità. Jo també tinc altres ordres i són tan sagrades com les dels vostres superiors. És igual, jo demanaré a la justícia ordinària, al senyor alcalde. El senyor alcalde. On és el senyor alcalde? No hi és? Poc importa.
veure, voluntaris per a cremar la nau. O venen de voluntat a pegar-li foc, o els faig eixir a la força. Salveu la verge, que no s'hi creme! No puc cater res! Cremeu-lo també!